Avui parlarem de llavors. A partir de la pregunta què du el raïm a dins, han sorgit uns dubtes. Per a començar, llavor és tot el que tenen els fruits a dins. El que fa la llavor de la bresquilla, préssec o melicotó, la immensíssima majoria de la gent, per no dir tots, diuen pinyol. Quan la llavor és grossa, com la de la carabassa o la del meló, en blau tenim pepites, en rosa tenim llavors, en groc fort tenim les granes, en groc claret tenim els grans, en morat tenim els pinyols i a Menorca tenim les pipides. Ací a ells podem trobar sement. Quan la llavoreta és de raïm tenim molts noms. Pinyol i derivats en verd, gra i derivats, vinça, que en realitat és el que té a dins la tomaca o els pimentons. També trobem brisa, que en realitat és el residu que queda de xafaró tot, que s'ha extrapolat al pinyol. Així en el nord-occidental tenim derivats de gra o derivats de pinyol, a l'Ebre brisa, en groc els grans, en rosa les granes, en verd els pinyols i en morat tenim llavors, amb un vinassó aïllat ací i una brisa aïllada ací. I a les illes són tot pinyols i derivats, llevant d'Eivissa, que posa grinalló o grinalons, que és una metàtesi de granilons. I tu com dius les llavors d'estos fruits? Au, cacau.